Aquest mes de juny s'han complert 30 anys des que Gemma Barbany va apostar per la creació d'una activitat aquàtica amb nadons, que s'ha convertit en un curs de referència per a mares i pares que volen que els seus fills tinguin contacte amb l'aigua des de ben petitons. Un aniversari que es va celebrar a l'Hotel Ciutat de Granollers, escenari d'aquesta iniciativa pionera en el seu moment i que s'ha demostrat beneficiosa pels petits i per les seves famílies. Bebès a l'aigua va començar a principis dels 90 per l'inquietud de la Gemma Barbany i, com acostuma a passar, per casualitats de la vida. Mira, la idea era que jo estava fent quart d'INEF i a més feia mestratge, maestria d'handbol, res a veure amb l'aigua, però van venir uns que feien maestria de natació i ens van explicar que els nadons tenien uns reflexes que s'adquirien a nivell de ventre, a nivell de quan estaven embarassades les mares, i que no es perdien si es treballaven en l'aigua. Llavors això, mira, em va captivar, a mi també m'agradaven molt els nens, i a partir d'aquí vaig començar a formar-me a Madrid, perquè aquí no hi havia res. Després vaig tenir el meu primer fill, Pol, que va ser el meu conillet d'Índies, amb els llibres anava apostant. I ja està, llavors quan va néixer la segona, la Joana, doncs ja vaig començar el projecte. 30 anys més tard són incomptables les generacions de vallesans que han passat per les mans de la Gemma i el seu equip. De fet, molts d'ells van voler ser presents en aquest aniversari. Nadons que avui són pares i mares i que en alguns casos han seguit la tradició i porten els seus fills al Crac Esports Club per treballar amb la Gemma. És el cas de la Maria Marín i la Berta Bartel. Aquesta va ser una proposta feta per la Gemma Barbany, que va ser fer que els nens i les nenes visquessin l'aigua d'una manera diferent, i ens va emocionar com ella ho explicava i ho transmitia. I vam dir, som-hi, provem-ho. Vaig portar la Berta, que és la meva filla, i ella va gaudir, i amb les imatges i les fotografies que tenim, ella recorda aquests moments de forma molt positiva. Clar, jo recordo poquet perquè era un bebè de mesos, però bueno, ara que he vist les imatges sí que crec que és algo molt positiu i que si tingués fills els portaria. Això és la part poder més emotiva de l'acte, que bueno, han pogut venir, sobretot han vingut quatre, i els altres han vingut les mares, o sigui, en principi han vingut tots 10. I això per mi és molt gratificant. Els que no han vingut és que estan treballant fora, però a tothom li ha fet molta il·lusió, la gent s'ha emocionat molt, he rebut molts sentiments emotius, i clar, tenen 31 anys, i ara els hi deien els que tenim ara, no? Us imagineu que això pogués ser factible, no? D'aquí 30 anys, però... Però bueno, és el que hi ha, i sí, sí, m'ha fet moltíssima il·lusió la resposta, sobretot obtinguda per ells. Saps què és el més important? Que mai ha tingut por l'aigua. I aquesta és la recepta i l'objectiu d'aquesta història, que no deixa de ser una història amb la que el cor i l'aigua formen part d'aquest projecte. La Gemma Barbany i tot el seu equip, amb la Montse Oliveros al capdavant, una de les tècniques que més temps porten aquest projecte, van celebrar a principis de juliol aquest 30è aniversari, on els nadons d'ahir són els pares d'avui, però on l'aigua i el treball de la Gemma Barbany continua sent una font d'inspiració per les famílies i una font de salut pels més petits de la casa.